Joder, de patata. ¿El cebollino que le echaba yo cebollino? Perquè et capi. Això, a tope. Con la copa. Uy, Están un poco verdes. Pues entonces no. Sí, para comerlos hoy no. No, déjamelo, si no 1,4 m, sí, ya me lo ¿Sí? es un metro más. Con un día o dos que los tengas y te lo llevan. Mira quién tiene el Tía, yo pedí reinas con tanto pan, con aquellos bocadillos. Què és el que estic fent? Menjant la meva segona ració de fruita del dia, que ja sabeu que han de ser 2 o 3 racions de fruita al dia. En aquest cas és una poma, una Granny Smith, una poma fantàstica. Però clar, que si no us agrada la poma, aquí tenim moltes altres fruites que estan molt bé. Tenim, per exemple, les taronges, seria una altra ració de fruita. Tenim una poma d'un altre estil, la Fuji. Tenim també un deliciós mango. Que per què la fruita és tan important? Doncs molt senzill, perquè porta vitamines, perquè porta minerals, perquè porta fibra. En el cas de la poma, a més, em neteja les dents. Porta aigua i poca caloria. I és que la fruita és genial. Recordeu que cada dia de 2 o 3 racions de fruita. Són 2 o 3 pomes. Es diuen tantes tonteries de la fruita. Sabeu aquesta cosa que es diu sempre? De que la fruita no es pot prendre de postre? Doncs no és veritat. La fruita es pot prendre perfectament de postre. No té cap problema, ni engreixa més, ni farà que et pugis la balança. Per tant, no us creieu el que es diu de la fruita. Abans, durant o després, és un gran aliment. I si no us agrada la fruita crua, us donaré una idea per la fruita cuita. Què us sembla si posem una poma al forn, li fem un forat entremig, posem unes gotetes de llimona i unes mica d'encenalls de xocolata. 20 minuts al forn i us queda un postre genial. Per cert, que me'n vaig a buscar les Golden, que són les que més m'agraden a mi per fer el forn.